Xarxa Sud, amb el suport d'altres entitats i institucions, demana un model de generació energètica distribuïda, de manera que la producció d'energia es faci a prop de les zones de consum i a petita escala, amb beneficis per l'economia local. Madrid, però, ha decidit instal·lar una línia de molt alta tensió de 180 quilòmetres que creui la meitat sud de Catalunya, fins a Barcelona, passant per la Ribera d'Ebre i la Terra Alta. No obstant, aquest decret contradiu la llei que se suposa que desenvolupa, la 16/2017 del canvi climàtic, que diu que la transició energètica cap a les renovables ha de ser primer en mans de la ciutadania i preferentment amb implantació en llocs ja degradats. Parlo, per exemple, de les hectàrees de cobertes als polígons de l'àrea metropolitana. Amb tot, Xarxa Sud insisteix en la derogació del decret d'implantació de renovables, que ha afavorit la implantació de macrocentrals eòliques i fotovoltaiques. Després de diverses insistències, el govern català es planteja la modificació d'aquest decret. 180 quilòmetres per fer una mat, 180 quilòmetres des de les Terres de l'Ebre fins al Penedès. 180 quilòmetres que per allà on passa les seves terres es veuen completament hipotecades en el seu futur. Aquesta nova mat suposa importar l'energia d'unes macrocentrals de l'Aragó, mitjançant una infraestructura que, segons Xarxa Sud, fragmentarà encara més el territori, tot per portar-la a Barcelona.